Els donem la benvinguda al debat de Comunicatur.info. Ja saben, aquest portal d'internet que el que fa és facilitar informació als professionals del turisme. Avui parlarem de Lloret de Mar, una població de la Costa Brava que és coneguda i reconeguda internacionalment per les seves platges i per les seves infraestructures. Una població important respecte al turisme, doncs, perquè rep gairebé el 50% dels turistes que arriben a Catalunya i el 50% dels turistes que arriben a la Costa Brava i el 12% dels que arriben a Catalunya. Lloret rep visitants molts, 1.200.000, i aquests visitants repercuteixen en uns 7 milions de pernoctacions. Avui ens acompanya l'alcalde de Lloret, el senyor Xavier Crespo. Senyor Crespo, moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies per convidar-me. Benvingut al nostre debat, un debat en el que pretenem anar esbrinant i anar tafanejant una mica sobre algunes modalitats turístiques i, en aquest cas, sobre un municipi, jo penso que eminentment turístic, no? A mi m'agradaria, alcalde, que comencéssim parlant una mica de com s'afronta la conversió o reconversió a les necessitats del moment d'un municipi que podríem dir és una destinació madura, una destinació que durant molts anys ha estat bàsicament destinada al sol i la platja, que avui encara és el seu valor més important, però que contempla i veu que els temps obliguen a buscar altres vies per reconduir el turisme de la població. Bé, doncs, per la meva part, és un projecte que va començar en el 2003, des del punt de vista personal o d'equip, però que ja potser 2001-2002 ja es va començar a orientar la població amb temes que complementessin, en aquell moment es deia així, el sol i platja. I així es va dissenyar, posar en valor el patrimoni i la cultura de Lloret per fer-la atractiva al visitant amb un projecte que era el Museu Obert de Lloret, o es van començar a definir qüestions urbanístiques que ens havíem adonat que havíem anat malament. I en aquest cas, a partir del 2003, s'han fet primer la revisió d'aquestes eines públiques que que són necessàries i prioritàries en un municipi, com va ser la revisió del planejament urbanístic, el POUM, i es va fer amb uns criteris clarament pel ciutadà, però sobretot com a destinació turística. I així també es van prendre decisions sobre la planta d'allotjament, la planta hotelera, en aquell moment hi havia una reconversió molt clara d'hotels i hostals a habitatge, perquè el boom de la construcció estava en alça. Diguem-ne, nosaltres vam frenar el creixement poblacional, fent un POUM que en el seu moment el Pla General permetia arribar a 110.000 habitants i aquest actual, diguem-ne, permet arribar als 70.000, i uns criteris de poder posar el municipi, adequar-lo en el futur des del punt de vista també turístic. I per altra banda, l'empresariat, he de dir que hem tingut la complicitat i la sort que han anat invertint molt en les seves empreses si realment tenien futur i si no s'han tancat. Si mirem el Lloret d'ara i el Lloret del 2002, doncs veurem que s'han tancat potser gairebé 40 establiments. Després definint coses com establiments d'oci nocturn, que ara a Lloret no se'n poden implantar més o bars musicals en el casc urbà. Hem definit en el nou POM potser alguna zona amb un cert atractiu, que el dia que es desenvolupi serà una alternativa. A lo llarg d'aquest temps, estic parlant de 6 anys que han transcorregut, tots aquells projectes que volien posar en valor a la cultura o el municipi com a destinació esportiva, que en el seu moment la Generalitat ens va donar el segell de destinació de turisme esportiu. Ara estem amb el segell de turisme familiar, que esperem que els propers mesos siguin una realitat. I, en fi, tot això paral·lelament una sèrie d'esdeveniments o events. I llavors també vam tenir una lluita molt important en quant al tema del casino, que es havia traslladat a Tarragona. Recordo quan vam entrar a l'alcaldia que hi havia 2 temes, Rai i Costa Brava i casino, que eren 2 peces importants del municipi, i en aquell moment vaig anar a veure el conseller en cap demanant-li que allò s'aturés. La veritat, en quant al casino, després amb la pròpia conselleria i amb el director general d'espectacles es va aconseguir
que el Parlament aprovés una quarta llicència a Catalunya, es va fer un concurs que no solament era de casino, sinó que era una oferta complementària en Palau de Congressos, gastronòmica i també cultural, i ara ja estem a punt de que al desembre d'aquest any doncs, acabi la seva construcció i la posada en marxa esperem els primers mesos. I en quant al Ralli, doncs el tenim a la Costa Daurada, el Ralli, diguem-li, puntuable pel Mundial, però nosaltres hem continuat amb el Ralli Costa Brava, tornant a pujar a esglaons, i en aquest moment doncs, tenim un Ralli a la 57 edició del Ralli Costa Brava, que per què ho fem? Doncs perquè la vivència del motor i Lloret amb el motor, etc., doncs va ser el primer lloc que es va organitzar un Ralli de tot Espanya. I nosaltres continuem perquè els temps mai se sap on acabarem, i hi ha afició, hi ha voluntat, i ara tenim aquest Ralli i un Ralli històric que, diguem-li, ens vam inventar a Lloret, i que altres municipis com Montecarlo ja el fan des de fa molts anys, i tenim un Ralli històric que cada vegada ens porta un atractiu diferent, etc. En fi, són molts aspectes que hem anat tocant i que ara ja estem en un moment que molts d'ells estan en marxa. Per exemple, hi ha un altre tema que no sé si en parlarem, doncs el turisme de negocis, d'events, de fires. En parlarem, alcalde, en parlarem i molt d'aquest tema. I el que li vull transmetre és que això es fa doncs, amb molta il·lusió, moltes ganes, i que cada cop com que veus complicitats doncs en tens més, i Lloret crec que es va resituant en el mapa turístic. Doncs molt bé, amb una certa dificultat, perquè veiem amb molta feina per fer, perquè a vegades és difícil trencar la imatge que un pot tenir com a destinació única i exclusivament de sol i platja, i tindrem ocasió de parlar d'això i també del finançament, perquè crec, alcalde, que vostè ha fet unes declaracions respecte al finançament i el futur del turisme que ens interessen i força. Deixi'm que li presenti els nostres col·laboradors d'avui, Agustí Valls. Ell és periodista turístic i, a més, és l'editor de Campi Report, un portal en el que es facilita informació sobre el món dels càmpings. L'Enric Domingo és el nostre director, el director de Comunicatur, i ells dos són els encarregats d'iniciar aquest debat amb l'alcalde de Lloret avui. Enric, si et sembla, comences tu mateix? Sí, ben trobats. A mi m'agradaria que parléssim una mica de la composició del turisme residencial de Lloret, que és un punt que poques vegades es parla quan es parla del model de Lloret, i si no estic errat hi ha un component important de turisme residencial, no només nacional, sinó també estranger. Quin pes té ara el turisme residencial a Lloret? Es refereix a segones residències, segona residència, sí. I turisme que utilitza, diguem-ne, segones residències. Això mateix. Doncs miri, Lloret, respecte a altres destinacions catalanes, en el seu allotjament el pes important el té la planta hotelera i apartaments, diguem-li, turístics, reglats. Aquesta part és la fonamental i crec que és bo perquè això dona un moviment econòmic i laboral important, però sí que és veritat que Lloret té 40-42 urbanitzacions i també té molt de teixit urbà, d'apartaments que s'utilitzen de lloguer turístic. Doncs té un pes, diguem-li, no tant com altres municipis, però té el seu pes. I actualment, diguem-li que hi ha el debat sobre apartaments turístics reglats, no reglats, els distribuïts, i aquestes segones residències que s'utilitzen amb ús turístic, doncs sí que és un moment que veiem, si salvem la darrera temporada, que les segones residències s'han tornat a utilitzar pels seus propietaris, per efectes de la crisi, si ens anéssim un pèl més enrere, veiem que hi ha operadors que tenen un cert volum d'aquesta oferta també turística i la utilitzen. Això des del punt de vista municipal a vegades crea unes distorsions amb el de primera residència i amb el propietari que l'utilitza, perquè clar, tenen una rotació i una certa falta de control. Però com a alcalde li diria que no és un tema que ens preocupi en sentit negatiu, sinó que trobem que és un volum important també de visitants que té Lloret, tant els de segona residència com els que són turistes, i que ho trobem interessant sempre que es mantingui amb una certa regulació, amb un cert control, i que de moment no ha creat molt conflicte. A vegades certs operadors que les pròpies urbanitzacions o els propis propietaris veuen que no van bé i a la següent temporada deixen de contractar amb aquell mitjà perquè veuen que o li poden deteriorar el seu habitatge o creen conflictes de comunitat.
i en general no ens arriben gaires conflictes i creiem que també és bo i que Lloret realment ja es va dissenyar en el seu moment, en el moment dels anys 60-70, per acollir tota aquesta gent que anava a estiuejar i alguns altres residents europeus que s'han ubicat en el nostre municipi com a residència permanent. Això també es va produir fa anys molt en països europeus. Actualment, no sé si en tenen coneixement, però Lloret té més d'un 40% d'immigració. I no són d'aquests països europeus, sinó que són d'altres països de Sud-amèrica, de l'est europeu o del nord d'Àfrica.